Aquesta setmana la comencem igual com hem acabat l'anterior amb sol i núvols, i així serà tota la setmana. La temperatura mínima serà d'uns 8 graus al cap de setmana i la màxima s'assofilarà avui dilluns amb 19 graus. No sembla pas, però ens apropem a l'hivern. L'11 de desembre se celebra el Dia Internacional de les Muntanyes, un ecosistema fràgil que s'ha de protegir. Forma part dels objectius de desenvolupament sostenible pel 2030. Les muntanyes són molt importants pel nostre planeta per diferents motius, com cobreixen el 22% de la superfície de la Terra. En elles habita el 15% de la població. Més de la meitat de la població depèn de les muntanyes per tenir aigua dolça, aliments i energia. I finalment, tenen un paper fonamental en la generació d'energies renovables. Per desgràcia, les muntanyes estan en perill a causa del canvi climàtic i la sobreexplotació de recursos. I tu, ets conscient de la importància de cuidar les muntanyes i el planeta? Les novenes a Colòmbia són una tradició de Nadal que comença 9 dies abans del naixement de Jesucrist. Això és el dia 16. Els colombians solem comprar a les llibreries, quioscos o fins i tot al carrer els llibrets que expliquen la història del que va passar el mateix dia però en l'època de Jesús. A més de la història, hi trobem les pregàries i les nadales que cantem amb instruments. En aquests dies ens reunim amb els amics i família per resar, cantar i menjar al voltant del pessebre. Ens mengem plats típics, com ara els tamales, natillas, que al meu país són sòlides, i els buñuelos, que són salats. I les empanades. Cada vegada que aquest costum es torna menys religiosa i més familiar. Us presentem la Meca, el robot amb forma humana més avançat que s'ha inventat fins el moment. Aquest humanoide usava la intel·ligència artificial GPT-3, fins que fa poc la van actualitzar a GPT-4, i ara és capaç de contestar amb sentit les preguntes que se li proposen. Fins i tot, la Meca és capaç de fer bromes. Increïble, oi?